A Guadassuar ha tingut lloc l'acte de presentació de les candidatures de Compromís amb el seu lema Imparables. Bueno, de forma pomposa direm que és l'acte central de la campanya electoral per a l'autonomia i per a l'Estat espanyol, per al Congrés i Senat a l'Estat espanyol i per a les Corts Valencianes. Ferran Barberà serà el seu candidat a les Corts Valencianes. Clara Ferrando ho farà al Congrés i Xavi Herbàs al Senat, persones que sense cap dubte oferiran la seva vàlua personal a un projecte de comunitat. La veritat és que sí, en aquesta campanya electoral estem petant-ho, com es diu, els candidats i les candidates de Compromís, tant a les autonòmiques com en el Congrés com en el Senat, i no parem ni un minut, i tota la gent nostra ens fa també estar molt actius perquè pensem que és necessari que en aquestes eleccions tinguem un magnífic resultat a Compromís i també, i sobretot especialment pel que respecta al Senat i al Congrés, a Madrid, perquè pensem que la força valenciana al Congrés dels Diputats i també al Senat ha de ser la que espente d'una volta per totes per tal que tinguem un finançament com el que ens correspon. Estem imparables. Pensa que vostè s'està veient, no? Espero que s'estiga veient, perquè nosaltres estem imparables. És el moment de ser-ho, no? Si no ho som ara, després d'aquests 4 anys de la gestió al capdavant del govern valencià que hem fet i tot les polítiques socials i econòmiques que hem dut a terme, hem de ser imparables per a continuar amb tot allò que hem començat a fer. Sí, estem imparables, estem ja finalitzant la campanya, tenim moltes ganes de que el diumenge la gent torni a plenar les urnes de somriures amb la valentia que va demostrar en el 2015 i, com tu dius, imparables en el camí de fer a Mònica Oltra presidenta de la Generalitat i a Joan Baldoví portaveu d'un grup parlamentari molt fort i molt potent de Compromís a les Corts Generals a Madrid, al Congrés dels Diputats. El 28 d'abril es voten les eleccions a la Generalitat Valenciana i Generals. És el moment de decidir si continuem avançant i millorant la vida de les persones o si tornem al passat. Els tres candidats ens expliquen què poden aportar al Senat, al Congrés i a les Corts Valencianes. El més important per a ells són els valencians i valencianes. Exactament, el que volem, i jo crec que Joan Baldoví ha representat junt a la resta dels diputats a Madrid durant aquestes legislatures i en aquesta última sobretot, és que fa falta una veu valenciana a Madrid per tal que totes les reivindicacions nostres que estan deixades sempre, perquè els altres partits sempre tenen algú a Madrid que està sobre d'ells, per damunt d'ells, i que per tant no poden de cap manera reclamar el que els interessos dels valencians són realment. Per molt que Compromís estiga a totes les institucions valencianes, com és la nostra voluntat, que les nostres capacitats, suposem, no?, en un món ideal foren les millors, si no tenim els diners des de Madrid per a l'autonomia, te quedes sense fer les polítiques necessàries, que són educació pública, com la volem, gratuïta, de qualitat, la sanitat pública, universal. Hi havia més de 17.000 expedients en una caixa de cartró, o en moltes caixes de cartró, quan vam arribar, i això per a nosaltres són persones. Jo sempre dic que jo vinc de l'experiència del municipalisme. El municipalisme és una cantera de fer política i és una manera de fer política que no es pot entendre d'una altra manera que no siga mirant a la cara a les persones, escoltant els seus problemes i fent els seus problemes els teus problemes. Per un tracte just, Compromís, estan imparables per lluitar pels valencians.